La Valentia, la taifa de Valencia, el rei Jaume I, les institucions polítiques valencianes com les Corts o la Generalitat, el Regne de València, la Corona d'Aragó, la batalla d'Almansa i els decrets de nova planta, el País Valencià, la transició i la batalla de València i, per últim, la Comunitat Valenciana. Tots aquests conceptes que han definit l'imaginari col·lectiu valencià en determinades direccions. Avui comptem amb l'historiador de València Ciutat, Vicent Vedal, per a rastrejar l'origen dels valencians. Benvingudes a la Comarca Científica. Vicent Vedal, historiador, moltes gràcies per estar en la Comarca Científica. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La primera pregunta que volem fer-te és respecte a les identitats col·lectives. De què parlem quan parlem d'elles? Una identitat col·lectiva és un sentiment comú de pertinença a un grup en funció d'una sèrie d'elements o de comportaments que comparteixen els membres d'aquest grup o consideren que comparteixen, i per tant una identitat col·lectiva pot haver-ne de molts diversos tipus en funció dels elements compartits. Pot haver identitats col·lectives de tipus econòmic, cultural, polític, territorial, ideològic, etc. I com diries, Vicent, que se formen? Se formen en funció d'aixòs elements compartits, que ja dic poden ser culturals o territorials, a través d'una sèrie de processos històrics. En aquest cas, per exemple, les identitats nacionals o les territorials es formen a partir de la creació d'un territori i de tota una sèrie d'elements històrics que van donant-li cos, d'alguna manera. De fet, parles de les identitats nacionals i és una cosa que està sempre en la disputa política i que hi ha certa confrontació, certa polèmica. Per què creus que es deu això? En referència a la valenciana? Sí, en particular la valenciana. És una cosa que sempre ha estat en disputa política. De fet, hi ha una llei d'identitat valenciana, de senyes d'identitat, que s'ha intentat proposar en les Corts Valencianes. Per què creus que hi ha tanta disputa? Si parlem de la identitat col·lectiva valenciana en la contemporaneïtat, hauríem de fer un llarg recorregut històric per explicar un poc aquesta conflictivitat que ha tingut recentment. En aquest sentit, la identitat col·lectiva valenciana ha evolucionat un poc com ha evolucionat en general les identitats regionals espanyoles en el conjunt de l'estat-nació espanyol. Per què? Doncs perquè en el segle XIX es va conformar l'estat-nació espanyol sobre la base d'un estat històric anterior, per un estat-nació que era molt més poderós que l'antiga monarquia hispànica, molt més influent en la vida dels ciutadans, i per tant aquesta identitat nacional espanyola que es va formar a partir del segle XIX, diguem que es va estendre entre tots els ciutadans del territori espanyol. Ara bé, aquesta identitat nacional que es crea en el segle XIX també s'entrelliga amb unes identitats regionals. La identitat regional és la manera d'encabir alguns grups amb particularitats dins d'aquesta identitat nacional. Què passa amb aquesta interacció entre identitat nacional i identitats regionals? Doncs que en alguns casos les identitats regionals que tenen uns elements compartits amb la identitat nacional espanyola, en aquest cas, doncs encabixen molt millor que altres identitats regionals que no tenen tots els elements compartits, com per exemple, en el nostre cas, la identitat catalana, la basca o la valenciana o la gallega, no tenen tants elements compartits amb la identitat nacional espanyola de base castellana com altres identitats regionals. Això, per tant, tot i que en un principi l'estat espanyol del segle XIX era molt centralista, per herència de l'estat borbònic del segle XVIII, i això era compartit per les elits de tot l'estat, de tots els territoris, hi ha un canvi a partir de finals del segle XIX. Per què? Doncs perquè el segle XIX, la història política del segle XIX espanyol va estar plena de fracassos, de crisis, també d'una Espanya d'alguna manera subdesenvolupada dins del marc europeu, i per tant les elits de les regions més riques, de les dues regions més riques, amb molt de suport popular, que eren Catalunya i el País Basc, van decidir o van proposar, van plantejar que per què no fer
fer un estat descentralitzat en què hi haguera autogoverns que vetlaren pels interessos dels ciutadans de les regions, interessos polítics, econòmics, culturals. Fins al punt que ja en la Segona República, en els anys 30, es va començar a fer un estat regional, que era el que establia la Constitució republicana. Amb la Guerra Civil i el franquisme, totes aquestes tensions territorials i identitàries, evidentment, van quedar sepultades per la dictadura, però finalment, quan va acabar el franquisme i va començar la transició democràtica, es va plantejar fer un estat de les autonomies, com el que coneixem en l'actualitat, també amb una descentralització per als territoris històrics, per una banda, però també per a altres regions castellanes de nou encuny, com per exemple Madrid, Cantàbria, La Manxa. Això són regions que no havien tingut mai autogovern, però que es van crear dins d'aquest estat de les autonomies. Què havia passat llavors en el cas valencià? I per així enllaça amb la conflictivitat de l'actualitat. Doncs que hi havia hagut canvis respecte al que passava a començaments del segle XX. Per què? Doncs perquè la principal proposta nacional valenciana alternativa a la castellano-espanyola ja no era estrictament valenciana, com havia passat en el primer terç del segle XX, sinó que ara, a partir dels plantejaments de Joan Fuster i de tot el moviment anomenat catalanisme en els anys 60 i 70, doncs considerava que els valencians no eren una col·lectivitat amb particularitats nacionals pròpies, sinó que formaven part d'una altra nació, que era la catalana, a través del projecte de Països Catalans, que en realitat era inèdit en la història com a proposta nacional. Això, d'alguna manera, va posar les coses molt fàcils a tots aquells que no només estaven en contra del projecte de Països Catalans, sinó també estaven en contra de qualsevol mena d'enfortiment de la identitat col·lectiva valenciana que anara o que disputara l'espai a l'espanyolisme centralista i d'estructura provincial que havia predominat en la història d'Espanya al llarg dels segles XIX i XX. Per tant, es va produir la paradoxa que els que en realitat estaven demanant una descentralització de l'Estat, un autogovern per als valencians i un enfortiment de la identitat col·lectiva valenciana, aparegueren i es mostraren amb miradors d'una altra col·lectivitat que no era la valenciana, sinó que era la catalana. I que, en canvi, els que estaven a favor de continuar amb una identitat valenciana subalterna a l'espanyola i que no entrarà en contradicció amb la cultura castellana, apareixien com els defensors de la valencianitat. I això, evidentment, va crear molts problemes als projectes nacionals valencians alternatius als espanyols. I així un poc és el conflicte que es va produir entre el moviment anomenat catalanista i el moviment anomenat Blavero, que eren aquells altres que no volien qüestionar aquesta estructura que havia predominat en la història contemporània espanyola i que, a més havia consolidat enormement durant el franquisme. Tot i que amb el temps és cert que aquesta identitat valenciana en conflicte, i que té tota aquesta causa històrica que acabo d'explicar, diguem que s'ha anat decantant, s'ha anat destil·lant. I el que vull remarcar també és que sempre les qüestions d'identitat valenciana aniran un poc a remolc amb el que passa en el conjunt d'Espanya i amb la resta dels nacionalismes que hi ha en l'Estat, sobretot amb aquesta tensió constant entre el centralisme castellanista espanyol i propostes nacionalistes molt fortes com la catalana o la basca que entren en conflicte amb aquest altre nacionalisme espanyol. Tornant un poc a l'actualitat i veient els estudis del CIS, veiem també com se parla d'identitat valenciana, no? Segons el CIS, majoritàriament els valencians ens sentim tant espanyols com valencians, i qui senten més valencians que espanyols o únicament valencians, segons l'enquesta, formen part d'una minoria. Les seues investigacions, no obstant, marquen que la identitat col·lectiva valenciana naix abans que l'espanyola. Conta'ns un poc com és aquesta última qüestió i, sobretot, quins factors creus que destacaries per a explicar aquestes dades del CIS? La identitat col·lectiva valenciana va néixer com a resultat de la creació del Regne de València per part de Jaume I en el segle XIII i es va formar al llarg de diverses generacions, entre el segle XIII, XIV, XV, perquè quan es forma un Regne de València, més o menys amb les fronteres de l'actual territori valencià, amb unes lleis pròpies, amb unes institucions pròpies, amb uns interessos comuns, finalment les elits i els habitants d'aquest territori acaben gestionant-se els seus propis afers i acaben generant un sentiment comú de pertinença col·lectiva, que és precisament una identitat col·lectiva, en aquest cas valenciana.
En aquells moments de l'edat mitjana encara no s'havia format Espanya com a monarquia composta, una cosa que va succeir a partir del segle XVI amb els successors dels reis catòlics. Ja en aquells moments, a partir del segle XVI, també va aparèixer, va començar a construir-se una identitat col·lectiva hispànica, sobretot entre les elits, entre els governants dels diversos regnes que estaven al servici dels monarques hispànics. En tot cas, ni la identitat col·lectiva valenciana ni la identitat col·lectiva hispànica d'aquells moments eren tan potents, tan fortes, com serien després les identitats nacionals que es creen a partir del segle XIX, amb uns estats molt més forts. I, per tant, aquelles identitats, tot i que existien, diguem que eren unes identitats més entre moltes altres identitats col·lectives de qualsevol tipus, no només territorial, sinó també social, cultural, polítiques, etc. Com van interaccionar eixes identitats històriques, la valenciana i la hispànica, l'espanyola, en el segle XIX, quan es crea l'estat-nació espanyol? Què va passar? Doncs que es crea aquesta identitat nacional espanyola molt forta, que s'estén entre tots els ciutadans a partir de 1850, sobretot 1830, 1850, i apareixen també una sèrie d'identitats regionals, que són la reconstrucció d'aquelles identitats històriques territorials que intenten encabir-se dins d'aquesta identitat nacional amb les particularitats de cada regió o de cada territori. Des de llavors, des de mitjan segle XIX fins a l'actualitat, més o menys en totes les regions espanyoles s'ha desenvolupat la mateixa situació, i és que la gent es considera majoritàriament tant espanyola com d'eixa regió concreta. Sí que hi ha, però, una particularitat en el cas valencià, i és que és una de les regions espanyoles on hi ha més gent, fins a un 25 o 30% de ciutadans que no se sent gens o se sent poc o gens identificat amb la identitat autòctona, en el nostre cas amb la identitat valenciana. Com dic, fins a un punt del 25-30%, que és molta gent que diu sentir-se només espanyola o molt més espanyola que valenciana. Això per què passa i per què és característic del cas valencià? Doncs perquè en altres regions, com per exemple Andalusia o Extremadura, els principals marcadors de la identitat regional no són molt diferents als marcadors de la identitat nacional espanyola. En canvi, en el cas valencià, els principals marcadors de la identitat valenciana sí que en molts casos són diferents, començant per la llengua, seguint per la història i per molts altres marcadors que són molt diferents de la identitat nacional espanyola de base castellana. Per tant, això fa que molta gent veja això com una distorsió, diguem, de la seva identitat nacional espanyola i, per tant, rebutge directament la identitat col·lectiva valenciana o directament vulgui acabar amb aquestes diferències entre una identitat o l'altra. Tornant un poc al passat i veient on comença la identitat col·lectiva valenciana, que l'estaríem citant més o menys en la conquesta de Jaume I i la Constitució del Regne de València, els musulmans, els ibers, els romans, no tenen res a dir en aquesta construcció de la identitat valenciana? En la formació de la identitat valenciana en si, no. És a dir, ni els ibers tenien cap territori valencià paregut a l'actual, ni tenien cap connexió amb els valencians medievals o posteriors, ni tampoc els romans, més enllà de fundar la ciutat de València, que la van fundar ells, però no tenien cap territori general valencià semblant a l'actual territori valencià, ni tenien cap connexió amb els valencians posteriors. Però és que tampoc els musulmans ni tenien ni un territori semblant ni connexions identitàries amb els valencians que comencen a partir de l'edat mitjana. De fet, els mateixos musulmans anteriors a la conquesta cristiana de Jaume I, després molts d'ells van continuar vivint en el Regne de València fins a l'expulsió dels moriscos en 1609, però sempre es van considerar una gent diferent, amb una llengua pròpia, l'àrab, amb una religió diferent, l'islam, amb unes tradicions i uns costums diferents i amb uns interessos diferents, i per tant no se sentien part de la identitat col·lectiva valenciana que comença amb la creació del Regne de València a partir de Jaume I. Ara bé, això no vol dir que aquestes societats anteriors a la creació de la societat valenciana en 1238 no deixaren una sèrie de restes, de vestigis i d'estructures que sí que han sigut importants en la conformació de la societat valenciana.
És a dir, si els ibers no hagueren decidit instal·lar assentaments en el que després va ser Sagunt, Xàtiva o Llíria, potser després aquestes ciutats no serien com han sigut. O si els romans no hagueren fundat la ciutat de València, doncs nosaltres no ens diríem valencians, perquè si ens diem valencians és perquè ells van fundar una ciutat amb el nom de València que molt després va donar nom a un regne, a tot un país i per tant a també una identitat col·lectiva que és la valenciana. O també, si els musulmans no hagueren fet les grans sortes, que les van fer ells, o no hagueren portat productes d'Orient, com l'arròs, doncs després l'economia agrícola valenciana no haguera sigut tan forta, ni tampoc l'arròs seria un dels trets gastronòmics per excel·lència dels valencians. Estàvem parlant de canvis estructurals que fan una base perquè després hi hagi la possibilitat que hi hagi una identitat col·lectiva. Clar, o sigui, ells sí que deixen unes estructures, però no són part d'aquesta identitat, sinó que després, quan es forma aquesta identitat, algunes d'aquestes estructures se subsumeixen, però ja, diguem que amb una societat diferent que és la societat valenciana medieval, que a partir d'ahí sí que hi ha una continuïtat identitària fins als nostres dies. Hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció, Vicent, i és que normalment fixes com que la identitat col·lectiva valenciana comença arran d'esta conquesta de Jaume I i el Regne de València, i en canvi els estats-nació no se comencen a formar a partir del segle XVII-XVIII, que és quan comencen a madurar, i segle XIX, no? Per tant, quines diferències trobaries ahir entre aquesta identitat valenciana del Regne de València i aquests estats-nació que es conformen segles després? Les identitats col·lectives político-territorials anteriors a la contemporaneitat, anteriors al segle XIX i anteriors a la formació dels estats-nació, diguem que són molt més laxes. Sí que existeixen, però no són tan centrals en la vida quotidiana dels ciutadans ni estan tan presents en tota la societat. Per exemple, pensem en tres elements cabdals que diferencien els estats-nació contemporanis dels anteriors estats, com podria ser el Regne de València o com podria ser també un estat compost com la monarquia hispànica fins al segle XVIII. En primer lloc, la política. En els estats medievals i moderns no hi ha apenas participació de la població en la política, almenys en els governs, no hi ha participació en els governs. En canvi, en els estats-nació contemporanis hi ha una participació constant, hi ha eleccions, hi ha partits polítics, hi ha debats generals sobre la política d'aquest estat amb l'adhesió i la identificació a l'estat que això comporta. Un segon element seria l'educació pública. En l'època medieval i moderna, pràcticament tota la població era analfabeta i, en canvi, els estats-nació s'encarreguen de fer unes estructures d'ensenyament massiu que, a més, donen una formació comuna a tots els ciutadans, normalment en una mateixa llengua, amb tota l'homogeneïtzació i també la identificació amb l'estat que això implica. I, en tercer lloc, una tercera diferència cabdal serien els mitjans de comunicació. En època medieval i moderna no existeixen a gran escala i, en canvi, en època contemporània, els estats-nació van sempre acompanyats de tot un sistema de diaris, revistes, ràdios i televisions que permanentment, tots els dies, ens recorden la nostra vinculació moral, cultural, econòmica, social a l'estat-nació. Quin paper té la llengua, la religió, les tradicions, en definitiva la cultura humana, en aquesta formació d'identitat, en particular la valenciana? En un primer moment, en el cas valencià, la identitat col·lectiva es va formar sobretot sobre elements polítics i governatius. És a dir, a partir de la creació del Regne de València, amb unes lleis pròpies, amb unes institucions d'autogovern pròpies, els governants i els governats també van identificant-se amb els interessos comuns que aquestes institucions marquen. De fet, en el nostre cas, fins i tot la llengua majoritària dels habitants del país, que era la que havien portada els repobladors catalans majoritaris, va acabar denominant-se com a valencià o llengua valenciana ja en el segle XV, precisament perquè l'element important era l'element político-institucional, és a dir, el Regne de València. I fins i tot això va arrossegar els marcadors culturals. Per tant, en l'edat mitjana, l'element polític era el predominant en la formació de la identitat, almenys en el cas valencià. Tanmateix, a partir de 1707, amb els decrets de nova planta i l'eliminació de les institucions d'autogovern valencianes per decisió borbònica, durant 270 anys els valencians no hem tingut cap estructura política comuna. I, per tant, a partir d'aquell moment, l'element cultural
i lingüístic va passar a ser el fonamental en eixa identitat col·lectiva valenciana. Però també, especialment des de fa poc, comença a ser important també una identitat col·lectiva valenciana de caràcter polític. És a dir, basada en les relacions del subjecte polític valencià amb l'estat espanyol, que fins a fa poc, diguem que no existia, i que ara sí que comença a detectar-se entre certa part de la ciutadania valenciana, independentment que se senta més vinculada o no a aquesta altra part cultural i lingüística de la identitat. I què passa al sud, Vicent? Què passa a comarques com el Baix Segura? A veure, això també té una explicació històrica, el fet que hi hagi un comportament identitari particular dins del territori valencià, no només al Baix Segura, sinó a tota la línia Biar-Busot, la línia històrica Biar-Busot, jo crec que per diversos factors. Un factor precisament és l'històric, és a dir, hi ha en tota aquella zona, el que actualment seria el Baix Segura, l'Alacantí i les valls del Vinalopó, en època del Regne de València, en època medieval, formaven una governació pròpia, és a dir, tenien una governació distintiva de la resta del regne, que era la governació d'Oriola, i per tant sempre van tindre certa autonomia i això va fer que la resta d'afers del regne no els afectaren tant. És a dir, ja en època medieval i moderna ja hi havia un comportament diferencial que va fer que la identitat col·lectiva valenciana històrica no fos tan forta allí com en la resta del regne de Biar-Busot fins al Sénia. Però per una altra banda també hi ha un altre factor, crec que encara més important, que és la desaparició de les institucions polítiques valencianes a partir de 1707, amb els decrets de nova planta, que ha fet que durant vora 3 segles la identitat col·lectiva valenciana hagi estat sostinguda per elements culturals i lingüístics. Llavors, això va fer que en llocs on directament es parlava castellà, com en el Baix Segura des del segle XVIII, ja des del segle XVIII es parlava castellà en el Baix Segura, encara que anteriorment s'havia parlat valencià, doncs la identitat col·lectiva valenciana reculara molt ràpidament i quedara pràcticament sense elements que la sostingueren. Però a més, en l'Alacantí i en les valls del Vinalopó, encara que es parla valencià, encara en l'actualitat, ja des del segle XIX i sobretot al llarg del segle XX, la castellanització ha avançat de manera molt forta. Per tant, aquesta identitat cultural i lingüística valenciana ha tingut moltes més dificultats que en la resta de comarques per a poder sobreviure i per a poder reproduir-se. I això fa que, especialment en el Baix Segura, però també en la resta de comarques de la línia Biar-Busot, la identitat col·lectiva valenciana tinga més dificultats i diguem que siga a hores d'ara més laxa, menys intensa que en altres llocs del país. I ja per últim, Vicent, a tu com a historiador i com a professor, per què creus que els valencians, en termes generals, coneixem tan poc la nostra pròpia història? Pense que fonamentalment per 2 factors. Un factor que també seria històric, és a dir, com des de 1707 fins a 1982 o 83 no vam tindre cap institució d'autogovern, cap institució comuna política valenciana, doncs tampoc hi hagué un interès per ensenyar la història pròpia. Però a més, també per un factor d'hegemonia política i cultural. En altres territoris de l'Espanya contemporània, on hi havia la mateixa situació, on no hi havia institucions polítiques comunes, com Catalunya o el País Basc, hi hagué un moment determinat en la història en què hi hagué un gir en l'hegemonia política i cultural d'aquest territori i es passà d'un espanyolisme centralista a un catalanisme i un basquisme que van fer per crear unes institucions pròpies que es preocuparen per ensenyar la història, la cultura i la llengua pròpies. Però, evidentment, també he de dir que hi ha hagut molts avanços en les darreres dècades. Sens dubte que els valencians de fa un segle tenien menys interès i menys estructures per estudiar la pròpia història i la pròpia cultura que el que tenim els valencians de l'actualitat. Vicent Baidal, historiador, moltes gràcies per haver estat en la Comarca Científica. Gràcies a vosaltres.